l'escola el dia de Sant Jordi aquí al camí del mig. Fins ara! Adéu! Una graciosa, no ho hem de fer en parelles, llavors triarem un llibre per fer en parelles. Seu perquè si no te se'n va a terra, I si se'n va a terra pagueu tots els llibres. Estoy de acuerdo con Detectiu Conan. El nostre equip base, La nostra parella hem agafat aquest llibre, que es diu Operació Oculta de la Llana. que és de Girona, crec, de Tarragona. A Girona, aquest llibre és de Girona, el cul de la llauna, sí, Operació Cul de la Llauna. És un llibre que creiem que ens agradarà a la classe, perquè té molts, no sé, la lletra és gran i es veu, és de Catalunya el lloc, és a dir, està xulo. És per al nostre I barri. Dani, quin heu triat vosaltres? Un minutet perquè d'aquests dos surti un. Que això és la segona part. La meva decissió. La segona part. La cosa consisteix en que baixem aquí a baix, triem un llibre en parelles, que és el que us hem ensenyat, a l'equip base, un dels dos, i després de la classe triem un de tots els equips que han sortit, i llavors serà el que ens farem a la classe, que és el que ens regala l'escola. No era típic. Bueno, i ara Quan el triem. us ho diem. Adéu. La nostra parella i jo hem agafat aquests dos, doncs hem decidit aquest sobre petites i aquest que teníem al pòster a la nostra classe, però aquest té molta lletra i no sabem si avorrirà una mica. A veure com és per dintre. Bueno, me'n vaig amb el meu equip base. Adéu! Aquí és el capítol dels xutets, vale? I aquí doncs t'està dient però que és molt riallós i a part hi ha una zona aquí El decret va siempre de lo mismo, que se va diciendo. a la fila. Vale. Al final hem decidit el de l'operació de cul de la lleona. Sí, el meu equip base m'ha agafat aquest que es diu Amics de Mig Pis. Doncs ara ja pugem cap a la classe. Adéu. Al final ha sortit aquest llibre. A la classe. Fins aquí el vídeo d'avui!